un edifici particular del Guinardó es va convertir en la seu de la contracultura barcelonina de finals del franquisme. Aquesta història va passar aquí. Som al carrer Gènova, cantonada amb Brussel·les, al barri del Guinardó. Som davant de la Casa Fullà, una casa mítica tant pel que fa a la seva arquitectura com a la gent que hi va viure. Aquesta casa es va construir entre els anys 67 i 70. El meu pare es va posar d'acord amb la meva sogra, que era la propietària del terreny, i van decidir fer uns pisos. El meu pare no era constructor, no havia fet mai cap casa, ni nosaltres érem joves, anàvem a la universitat. Els arquitectes que vam aconsellar eren Òscar Tusquets i Lluís Clotet, que acabaven de fer la mili i no havien fet mai cap casa important. Un altre constructor no hauria acceptat mai la casa que van projectar aquests arquitectes. No sabia que s'havien d'aprofitar tots els espais. I aquí hi ha espais buits, que són precisament els que li donen aquest aire de castell i aquest aire d'amplitud i de llum en aquesta casa. La casa està feta de totxo i la gràcia d'aquests pisos és que són tots diferents i tenen escales que pugen i baixen interiorment. Hi ha pisos d'una habitació, de dues, de tres i fins i tot de quatre. Hi ha pisos dúplex i tríplex. I un mai sap qui té de veí a dalt o a baix o a un costat i a l'altre costat. Pot ser que tinguis el del novè i tu visquis el segon. Els espais comuns són molt amplis i fins i tot hi jugàvem a futbol i s'hi feien pessebres per Nadal. Hi ha un pati central molt gran, molt lluminós, i una gelosia que és avui en dia una peça arquitectònica important. La gent del barri es pensava que era una casa de fantasmes i li deia la casa dels hippies. Només hi podia venir a viure gent que tingués ganes d'aventura. Es començaven a coure moltes coses, finals del franquisme, ja hi havia una certa relaxació política i es podien fer moltes coses. Els joves es pensaven que podien canviar el món. No, jo em vaig instal·lar aquí amb el Pau Malvido, que era el Pau Maragall, el germà petit d'aquesta família. També s'hi va instal·lar el Víctor Jou. El seu pis va començar a organitzar i a pensar el Celeste, que va ser després una discoteca o un lloc d'oci molt important. S'hi va instal·lar la Marta Pessarrodona, la poeta, la poetessa. S'hi va instal·lar el Joan Brossa, amb la seva companya, la Pepa Llopis, i el Joan Brossa muntava uns sopars en què tots ens disfressàvem i ell ens recitava poesies de García Lorca o ens feia jocs de mans, però era com el pater famílies. Hi havia arquitectes, hi havia crítics d'art. Aquesta casa, que va néixer com un projecte boig, amb els anys s'ha convertit en un referent de l'arquitectura dels anys 70 i ve gent de tot el món a visitar-la. I és com un vaixell anclat en la muntanya del Guinardó, amb tot el mar per endavant, i les vistes d'aquesta casa són extraordinàries. És un castell barat a la muntanya.